Comienzo diciéndoos lo que realmente siento no estar aquí en esta jornada con todas vosotras y vosotros, especialmente cuando me han contado esta sorpresa del reconeixement que he rebut de la universitat i estic emocionada y encantada amb això. Desgraciadamente tenía un compromiso previo que imagino que me entenderéis. El 11 de marzo asume en Chile Michelle Bachelet la presidencia del gobierno. Yo he trabajado mucho con las organizaciones de mujeres, feministas, latinoamericanas en general, y muy especialmente en Chile, donde viví desde los 9 hasta los 30 años. Y aprovechando la asunción de Michelle, no solo hay festejos, sino que seminarios y encuentros, y pues mientras vosotras estáis aquí, pues yo estaré allí reflexionando quizás sobre los mismos temas, solo que en otro sitio. No hi ha dubte que la Judit constitueix un nom de referència del feminisme contemporani, tant en la vessant acadèmica com en la institucional. No obstant, parlar d'ella únicament en l'àmbit espanyol seria quedar-se curt i certa és la influència dels seus escrits i de les seves idees a nivell llatinoamericà. I la Judit Estelarra està a l'Autònoma fent sempre investigació sobre el tema de les dones, especialment tota la vessant de o bé quina és la participació de les dones a la política o bé quines són les polítiques que afavoreixen la situació de les dones. En aquest camp ha estat pionera a l'hora de fer valer el que potser pot semblar obvi, però que no sempre és així, com és que per actuar cal conèixer primer i que tota actuació ha de passar necessàriament per una avaluació d'allò que s'ha fet. He d'explicar una anècdota d'un viatge que vaig realitzar fa uns mesos a l'Institut de la Mujer, en el qual diverses feministes parlaven de manera informal sobre les influències que havien tingut en la seva maduració personal com a feministes i com a acadèmiques. En aquest sentit, el nom de la Judit era dels que més sonaven. Quan no hi havia gairebé res aquí a la UAB, si alguna cosa es feia, era allò que havia impulsat la Judit Estelarra en el Seminari d'Estudis de la Dona. En aquests moments, si voleu vosaltres, hi ha una assignatura de lliure elecció al campus, que es diu Gènere i Relacions Socials, que manté de manera activa, em sembla que fa més de 10 anys. Entiendo que este reconocimiento no solo es a mi trayectoria personal, ha sido a este grupo de profesoras que comenzamos en la Autónoma en los años 70, que formamos el Seminario d'Estudis de la Dona del Departament de Sociologia, el primer grup d'aquest tipus en una universitat espanyola, que després ha estat el model d'altres grups d'estudis en altres universitats. En este sentido, en la Autónoma fuimos pioneras. Vaig conèixer la Judit Estelarra al setembre del 1981. El primer congrés de Sociologia Espanyola, que es va fer a Saragossa, i ella coordinava amb la Rosa Conde el primer grup de treball que hi va haver-hi sobre, en aquell moment jo no recordo el nom, la situació de les dones o la situació social de les dones. Judit Estelarra, amb les idees que portava dels Estats Units i de la seva pròpia formació en el que podríem dir Women Studies, va impulsar de manera molt oberta que el Seminari d'Estudis de la Dona funcionés. Avui en dia el Seminari d'Estudis de la Dona és un paraigües gran, ampli, sota el qual ens acollim de tant en tant algunes dones que fem investigació sobre la temàtica del gènere, tal com en diem avui en dia. Conec Judit Estelarra de fa ben bé 20 anys, compartint inquietuds investigadores i també a vegades mal de caps en termes de gestió, n'hem passat de tots colors. A mí la biología no me limitó como mujer y tampoco me va a limitar la edad. Yo creo que uno vive los presentes con proyectos que pueden mirar más hacia el futuro o más hacia el pasado. Y yo creo que lo que comparto con las generaciones más jóvenes es tener más años por detrás y menos por delante. Y ellas lo tienen a la inversa, pero al final estamos haciendo proyectos hoy. Un factor que té una gran coherència amb el seu posicionament dins el feminisme i que en part té a veure amb el fet que jo, com a noi, hagi pogut participar en projectes de tipus feminista. Sempre he procurat treballar amb equips, en aquest cas no només de noies o de
professores, sinó que ha encoratjat també doncs, el fet que hi haguessin nois i que hi haguessin també professors col·laborant. I és que, com ella mateixa comenta, el problema de la desigualtat de gènere no és únicament de les dones. Cuando creamos el Seminario de Estudios de la Dona, era un momento de un fuerte androcentrismo en la ciencia. Esto quiere decir que por la circunstancia social que rodeaba el quehacer científico, las mujeres habían sido invisibles. Y fue un movimiento externo, el movimiento feminista al cual todas pertenecíamos, el que mostró esta existencia de androcentrismo. El año pasado celebramos 25 años de las Jornadas del Patriarcado, las primeras que se hicieron sobre este tema y que las hicimos en la Autónoma. 2 años después hicimos las Jornadas de Androcentrismo y allí ya comenzamos a reflexionar sobre cómo íbamos a trasladar la crítica al ámbito académico. Yo creo que la crítica es importante, pero que las propuestas de construcción a partir de ellas no necesariamente han de ser ideológicas. Yo no creo que la ciencia haya que hacerla con ideología, ni ideología feminista ni ningún otro tipo de ideología. Aceptando que construimos los métodos de investigación, ¿no? Tenemos que plantearnos cómo queremos hacer un buen trabajo académico. Y yo creo que estos 20 años nos han servido para incorporarnos, nos han servido para tener este rigor, y hoy simplemente estamos en un momento que hemos de preguntarnos cómo incorporarnos a lo que hemos llamado el mainstreaming, ¿no? El núcleo duro, tanto de los métodos de investigación como de las teorías. En quant al seu estat en la vessant professional, he de destacar el seu caràcter obert i comprensiu davant la incertesa i la complexitat del procés d'investigació. No és habitual, en aquest sentit, coincidir amb persones obertes al diàleg i a la comprensió davant les dificultats del treball. Sempre m'ha sorprès la seva creativitat. Al mateix temps d'això he estat sempre capaç, o és sempre capaç de traduir aquesta creativitat y fer-la passar pel sedàs d'alguna manera del rigor. Ha sido importante la creación del Observatorio per la Igualdad dentro de la universidad. Somos trabajadores de la ciencia y como en cualquier otra actividad hay un sesgo de género que perjudica a las mujeres. Que és una persona vital, optimista, malgrat les circumstàncies, sovint. És una persona que sempre mira el futur i el mira sempre amb un extraordinari sentit de l'humor. Té un sentit de l'humor remarcable que jo us encoratjaria a que tastéssiu d'alguna manera si és possible. Com també penso que si podeu, si teniu ocasió, doncs podríeu tastar els seus moniatos. És una cuinera excel·lent. La facilitat que jo mateixa i persones com jo mateixa fóssim a l'Autònoma sense haver de pagar el peatge a la persona que ens feia entrar. Sempre ha estat una persona que en moments límit t'ha donat una mà i té un avantatge, jo penso, molt forta sobre d'altres col·legues professionals amb els quals comparteixo la vida d'ençà de fa 24 anys. Sempre et diu el que pensa. Dentro del contexto de la academia, yo creo que este es un ámbito en que hemos de combinar una necesaria acción positiva para que no haya discriminación con una clara vocación de excelencia y rigor. Hace varios años decíamos, en el caso de la política, que la igualdad se iba a conseguir cuando hubiera tantas mujeres tontas como hombres tontos. Y yo creo que eso es importante, es un modo de igualar en números. Pero yo no quiero un proyecto ni para la política hecho sobre la tontería. Y ahí sí que reivindico que las mujeres necesitamos el triple de excelencia para llegar. M'agradaria finalitzar la meva intervenció felicitant a la Judit pel reconeixement rebut per l'Autònoma, per la seva trajectòria com a acadèmica i compromesa amb els drets de les dones, i en segon lloc agrair a la mateixa Autònoma per tan acertada elecció. Moltes felicitats, Judit, estic molt contenta de poder felicitar-te públicament en aquest reconeixement i sobretot la recepta m'agradaria tenir també. Realmente me encantaría estar esta jornada con vosotras, pero seguro que no acaban aquí, seguiremos como lo venimos haciendo desde hace casi 30 años trabajando juntas.
i moltes gràcies per aquest reconeixement que l'Autònoma em fa avui.